pedra, tisora, paper. Tu ho trobes normal? Pedra, tisora, paper. Porto un temps pensant-hi i no trobo que sigui la millor decisió. És a dir, hi havia altres opcions, segur. Però deu ser per la cançó, no? Jo crec que quedava bé. Sí? Tu creus? Sí. Perquè tu què dius? Pedra, tisora, paper o pedra, paper, tisora? Perquè ja saps que això diferencia dos tipus de persona. Aviam, jo dic... Què he dit jo? Un, dos, tres, pedra, paper, tisora, un, dos, tres, clar. No hi ha debat. Igual que tu, estem al mateix equip. Yes. Però... I no et sembla estrany que un paper pugui guanyar una pedra? A mi això és el que em grinyola més de tot. És a dir, la pots embolcallar, la pots tapar, clar. Però si et tiren una pedra, per molt tapada de paper que estigui, t'acabarà fent mal. Ostres, no hi havia pensat gens. A no ser que la pedra sigui molt petita i el paper molt gran, eh? Què? Doncs sí, mira, tens raó. Són les dues úniques explicacions possibles. Exacte. No? Sí. Mm. Hola, hola, com esteu? Ell és el Jan. I ell és el Grau. I abans m'has dit que avui faries un favor a tota la societat catalana. Efectivi Wonder, Grau. Ja se m'estan enganxant les expressions de l'efectivi. Bé, a tota la societat catalana i a tothom que estigui mirant aquest vídeo i entengui el català. Doncs, explica, què faràs? Vale. Per si mai t'has preguntat com pots diferenciar un nigiri d'un uramaki o ets la típica persona que es menja el ramen amb cullera perquè se li queien els bastonets de terra, sóc la teva persona. I jo sóc tot orelles, Jan. I ulls també, clar. Millor, t'aniran bé per mirar el vídeo. Mira. Konnichiwa. Tinc tres preguntes per tu i no crec que la resposta per les tres sigui la mateixa. 1. T'agrada el sushi? 2. Saps què és el sushi? I 3. N'estàs segur o ets el típic que diu no, és que el sushi és només peix cru? Doncs no. El sushi pot portar peix cru, però és molt més que això. Oi que no és el mateix, no ho sé, uns espaguetis que uns macarrons o uns tortellini? Però els tres són un tipus de pasta. Doncs amb el sushi passa exactament el mateix. El sushi és arròs cuit i adobat amb vinagre d'arròs, sucre i sal, al qual hi pots afegir qualsevol ingredient. Carn, peix, ous, marisc, fruita o qualsevol cosa que se t'acudeixi. Com per exemple... moniatos. Sí, moniatos, clar, també. La paraula sushi significa agre. I fa referència a l'arròs un cop ja està adobat. Depenent de la disposició i la combinació dels ingredients, al sushi li direm d'una manera o d'una altra. Maki sushi. Maki significa rotllo en japonès. I és la peça que conté pues, el sushi. A l'interior, veieu, l'arròs, el tros de peix cru i l'alga que l'envolta per fora. Aquesta alga es diu alga nori. Si el rotllo és molt prim, com veieu aquí, li direm hosomaki. En canvi, si el rotllo és més gruixut, pues, futomaki. Veieu? Ara bé, si l'alga està per dintre i el que l'envolta és l'arròs, d'això se'n diu uramaki. L'arròs va per fora de l'alga. Si no hi ha alga i tenim un grapat d'arròs aquí junt amb el peix per fora o pot ser qualsevol ingredient, es diu nigiri. Mireu quina bona pinta. Si l'alga té forma de cucurutxo i tots els ingredients estan a dintre, d'això en direm tamaki. I el peix cru, sense arròs, d'això se'n diu sashimi. Són aquells trossets que tant ens agrada sucar la salsa de soja. N'hi ha, els més comuns són de salmó, de tonyina, dorada, però també en trobarem de lluç, bacallà, de tots els tipus. Per acabar, amb el nostre kit de coneixements bàsics sobre el sushi, us he de parlar de la salsa i els condiments. Comencem per la salsa de soja. Una salsa que està elaborada a partir de grans de soja, blat, aigua i sal. I aquesta salsa s'utilitza per condimentar i macerar doncs, els diferents tipus de sushi. Llavors tenim el wasabi. Una salsa picant, no, molt picant, que s'utilitza per potenciar el gust d'alguns ingredients. M'acaba d'obrir les fosses nasals. I per últim, tenim el gingebre. S'utilitza entre un tipus de sushi i l'altre com per netejar la llengua, sabeu, dels diferents sabors. Per això té com gust a colònia. Ho heu provat? Què? Ara que ja som tots uns experts del sushi, toca menjar, no? Doncs no. Primer hem d'aprendre fer servir els palillos. Mireu, vaig a fer un petit tutorial. Primer hem de col·locar la mà com si anéssim a saludar algú. El primer palillo el col·loquem aquí relaxat, en el dit polze, i el segon entre el dit índex i el polze, mentre que els altres els doblem. Exacte. Que quedin aquí com unes pincetes. Vaig a provar-ho. Quasi. Què? A veure un mes? Bueno, m'hi estic fent una mica de mal, però és que... em costa encara, sóc més d'agafar-ho amb les mans. Ara sí, ara ja podem menjar, però millor m'acomiado abans. Me si agaré, que vol dir que aprofiti. I sayonara, babies! Ui, Jan, què has preparat aquí? Doncs mira, després d'ensenyar-te el vídeo de què és el sushi i com es menja, he volgut fer una mica de competi amb tu. M'agrada, m'agrada. Explica. Vale, doncs és molt fàcil. Mira, com veus tenim dos bols, grans d'arròs i bastonets per cada un. Es tracta de... tenim uns 30 segons i hem d'agafar grans d'arròs d'un en un i posar-los al nostre bol. Qui més en tingui, òbviament, guanya. I si guanyes, t'endús aquests bastonets d'or.
Imagino que no val fer espases amb els bastonets, no? Fair play, Grau. Trampes no, no, només agafar els grans d'arròs. Ah, ja veig que necessitarem un àrbitre. Kai? Què? Kai. Necessiteu res? Sí, pots venir un moment? Necessitem un àrbitre. Sí, clar. Un àrbitre per què? Per un concurs d'agafar arròs amb bastonets. Exacte. Vale, molt raro, però m'hi apunto. Vale, t'explico. Explica. Només has de vigilar que no faci trampes i comptar els grans d'arròs. A part, vale. Qui guanyi s'endú aquests bastonets d'or. Oh, sí? M'agrada. Vale, doncs esteu a punt? No ho sé. Més que a punt. Sí. Igualtat de condicions. Vull les mans quietes a darrere. Nois, les I mans com a darrere. Fem els grans? Pues primer i llavors els traieu. Va, va. Vale. 3, 2, 1, ja! Ostres, està molt lluny. Ai! Dos! Bé, és trampa, no, és trampa. No, va, no, ara, descomptem-ho, ja. Descomptem-ho. Ja. Grau, que ràpid! Grau, ah. Grau, està fent molt bé, ja. Jo vaig néixer per competir amb això. Nois, es queda molt poc temps. Un. Es queden 15 segons. Vale. No conta, no conta, no conta, no conta. Va, que estic atrapant. Baixant. 5. Ah. 4. 3. No. 2. No. 1. No. Un. Massa molt. Ai, perdó. T'ho toca comptar? Sí. A veure. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 10. Ostres, molt bé. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Ha guanyat el Grau! Sí. Pues Grau el guanyador! Senyor Grau. Però molt ben jugat, Jan? Igualment. Molt ben jugat. Que xulos! Què? Ja està? Ah, sí, ja està. Enganya't, sí, gràcies, això. Ja pots marxar, sí. Vale. Ai, quina tensió, tanta competició, no? Ai, sí. T'he de confessar que no mai hagués pensat que faria un duel amb bastonets. Ja, és que des de que vivim aquí, que tot és com... No ho sé. Super random. Sí, però mola, eh? Cada dia és com... I avui què passarà? Total, saps? Total. Parlant de coses random, i per baixar una miqueta les pulsacions i relaxar-nos una mica, tu domines el que és el ASMR? Et sí. Sona? Sí? Mira, només dir-ho ja se m'ha posat la pell de gallina. Sí? Doncs mira, he preparat un vídeo i estigues atent perquè després et vull demanar una cosa. Ai, que guai, no? No sé, això més que un podcast. Avui sembla un... joc? Splay Beta. No m'has equivocat. No m'has equivocat. Ja. Mira, mira. Hola, com esteu? No, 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 no. No és que tothom estigui dormint i m'hagi quedat jo sol despert. És que avui farem ASMR. Si no sabeu de què va, no patiu. Avui provocarem respostes sensorials meridianes autònomes. What? Encara no? Un ASMR. És una sensació física i psicològica que t'aporta calma i tranquil·litat perquè ens entenguem. És aquell formigueig que notes darrere el coll i del cap que t'atura la respiració, com les infusions de la Lola o un bon llibre de robòtica abans d'anar a dormir. Ai... Quina calma. A mi, personalment, em genera aquesta sensació el so d'un raspall metàl·lic, la roba de vellut o la gent que fa ASMRs endreçant les seves eines. Ho sé, ja sé que és una mica fric, però a mi em relaxa. Ni afirmo ni desmenteixo que me'ls posi per anar a dormir. De fet, segons alguns experts, l'ASMR té nombrosos beneficis per la salut de les persones. Escoltar una ASMR seria com fer meditació, més o menys, més o menys. I ara que ja hem explicat tota la teoria, és hora de passar la part pràctica. És molt habitual que la gent faci servir aquests vídeos per anar a dormir o per relaxar-se molt profundament. És per això que parlo així. Si fes el vídeo cridant, no tindria el mateix efecte. A la veu, s'hi acostumen a afegir alguns objectes. Anem a provar amb algunes coses que he trobat per casa. Aquest és un llibre de la Lola. A veure com sona. Quin és l'objecte que us fa sentir aquell formigueig tan gustós? Us ha agradat? Adéu! Què et sembla? Uah, em deixa relaxadíssim. T'he de confessar que quan estic una mica ratllat, abans d'anar a dormir me'n poso alguns. I n'has fet mai algun, tu? Diria que no. No. Doncs, vols que en fem un? Et sembla bé? Podem? Sí? Sí, clar! Sí? Doncs mira, et proposo...
agafar un objecte d'aquesta caixa, el que tu vulguis, i acomiades el programa fent una miqueta d'ASMR. Així que acabem bastant del chill, no? Exacte, així la gent que estigui a casa ja es pot anar posant el pijama i anar a dormir, i així no passarà allò típic de lleves el matí següent pensant que hauria d'haver anat a dormir abans, etcètera. Doncs aporto una idea més. Digues. Jo vaig acomiadant el podcast fent ASMR, tal, sí, i tu vas a parar les llums per crear un ambient així com més... Va, sí, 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 sí. Vale, va. Què agafo? L'aigua. Sí. Ara, ara. Així bé? Què feu?